Aneu, espades, escuts i fletxes per Manalau, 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 lau, lau, alceu les armes, carrers de Grècia, contra París l'impostor. Ajax, Aquil·les, som-hi, feu via, amb cada nau, cada nau, cada nau, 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 Néstor, Ulisses, som-hi, feu via, que els troians han de morir. I siguem pluja, siguem tempesta, com una llau, una llau, una llau, llau, llau. I siguem fúria, fins que es rendeixin i obtinguem un gran botí. We want to teach Greek. We want to teach Greek. We want to teach Greek courageous. We're so self-satisfied with what we do. We want to teach Greek. Zeus knows Greek is useful too. It's good for our lives. It's good for our lives. It's good for our lives to know that person. It's then we can think and contrast. It's good for our lives. Estudio a l'IPM i faig grec. Millor professora no hi ha, crec. Són classes molt interessants i productives i t'ajuda a provar si als 5 no arribes. Hauria d'haver anat més dies, perquè si no moltes coses et perdies. I així aprendre més sobre les tragèdies i riure amb les comèdies. La professora transmet molta alegria. Sempre està somrient, la Margarida. A més, és una dona molt divertida. Hauràs d'estudiar pels exàmens amb la Margarida, perquè la còpia amb ella està totalment prohibida. Hi ha dies que juguem a jocs de taula i recordem sempre respectar el torn de paraula. Sort de tenir una professora tan agradable, perquè la seva generositat és impressionable. Feine time, kinos i sostivosin, εμένα ερωτής ενάντιος toi. Εις δανεικάι πλάσιον ουδί φωνήσας upakue. Καί γελάισας ημερουέν Τζομεμάν καρδιά Grec, l'Omar, la pandèmia, 2020, sí, això va per tu, Margarida. Aquesta pandèmia ens ha golpejat molt fort a tots. Jo que estava preocupat per l'Auris i altres mots. Seguim confinats, porto més de 60 dies a la Play viciat. Estic molt sonat, sí, molt tocat. Mentre la gent està aplaudint i fent cacerolades, jo estic fent exercicis i classes per videotrucada, encara que sembli una bajanada. Porto cada setmana. It's Greek at the schools, we're so self-satisfied with what we do. We want to teach Greek.